el més antic de la història del nostre poble, aplega a finals del segle XII, abans de la conquesta. Un grup d'àrabes venguts d'Eixàtiva, fugint dels conflictes entre ells, acamparen en l'Horta de València, en Sedaví, i construïren un edifici, una alcria, que li digueren Benicidavi, d'on procedeix el nostre nom. Al segle XIII, el rei Jaume I el Conqueridor conquistà les terres valencianes. Sedaví, els 50 habitants que vivien entorn a l'alcria de Benicidavi, quedaren exactament igual. No hi hagué repoblació cristiana i els musulmans seguiren, com sempre, vivint i treballant. Canviaren de senyors, però la seva vida quedà sense alteració de ninguna classe.